estem molt sorpresos que després de 3 mesos d'haver traslladat tota la documentació que teníem en el Departament de Carreteres, que demostra que aquest busvao és una xapussa i que no dona solució en els problemes de mobilitat que hi ha a l'autopista de l'aeroport, a dia d'avui la Direcció General de Trànsit i concretament la delegada de govern encara no ens ha donat una resposta.